Sabem que aquestes setmanes seran difícils perquè nosaltres tenim ara un calendari molt complicat, com és Atlètic, Barça, la setmana que ve Real Madrid i després Real Societat. Sabem que aquestes setmanes són complicades, sabíem que podia haver aquesta possibilitat que guanyessin aquests equips i caure una miqueta, però també sabem que després tenim els partits on realment hem d'anar a per totes. No? Això no vol dir que contra el Real Madrid i Real Societat no ho intentarem, perquè ho hem intentat tota la temporada i continuarem intentant-ho, però també sabem del moment que ens tocava viure i ara mateix crec que estem empatades amb el Huelva i allà hi ha una puja som uns quants equips que estem allà i continuar. Tranquil·les perquè sabíem que avui no puntuàvem i sabíem que aquesta situació i aquest escenari es podia donar. Hola, bona tarda. Soc l'Àngel Pérez, de Mundo Deportivo. A diferència d'altres partits, el Barça en el tram final avui, el gol de Melanie ha sigut el 52 i fins al final del partit ha marcat un gol més. Amb què et quedes d'aquest últim tram del partit on heu sigut capaços de que el Barça no us marqués bastants més gols com passa en altres situacions? Gràcies. Doncs com t'he dit, no? Nosaltres al final arribes aquí amb fites, perquè si no sortir a jugar un partit com aquest és molt complicat si no et marques algunes fites i nosaltres el que admirem és l'actitud de les jugadores i tu molt bé ho dius, el Barça a les segones parts normalment et marca més gols que les primeres, tot i que les primeres també marca molts, no saps ben bé quan no deixen de marcar-te i nosaltres hem estat la segona part molt intenses, molt sèries i treballant fins al final i aquesta és l'actitud i això és el que nosaltres volíem veure, per això ens emportem això, no? que l'equip ha estat sencer amb la dificultat que suposa aquest escenari, com t'he dit abans. Així que orgullosa i a continuar. A tu. Bona tarda, Anna, què tal? Albert Postils, de futbol.cat. Et volia preguntar per la prèvia del partit, que ja vas dir que l'Eibar no tenia cap opció, perquè Manel Johan, el Barça és imbatible, etc. Clar, a nivell de preparar un partit com aquest, de gestió també de grup amb les futbolistes, com es fa per dir-los ja a elles que aquest partit que jugareu ja el descompteu, no es pot guanyar, i que heu d'anar al camp del Barça, en aquest cas, sense cap opció? Com transmets aquest missatge a les jugadores? Amb la veritat, tal qual ho estàs dient, tal qual ho vaig dir a la roda de premsa, tal qual els dic amb elles. La realitat és la realitat, no podem posar història en una situació com aquesta. És un equip que no l'ha guanyat ningú ni a Europa ni a Espanya ara mateix i a més amb molta diferència de gols. Però és la realitat, els hi expliques, els hi dius que és un tràmit que hem de passar i que nosaltres hem d'anar a buscar els nostres objectius i intentar fer-nos fortes en una situació com aquesta i aixecar el cap, no venir-te avall, que és superimportant i que això també s'entrena. Per tant, de tot això hem de treure coses positives. Jo a les meves jugadores sempre els dic la veritat, soc molt directa i molt honesta. Hola, bona tarda, Anna. Carla Garcia, de Barça TV. Estàvem comentant ara aquí que a la prèvia ja vas comentar que no hi havia cap opció de guanyar, de treure alguna cosa positiva d'aquí el Johan. Volia preguntar-te com s'afegeix, quina dificultat afegida hi ha, tenint en compte que aquest Barça també és menys previsible, és a dir, que hi ha diverses jugadores que també poden ocupar diferents posicions i que també això el fa un equip menys previsible aquesta temporada. Gràcies. Al final, aquesta temporada, evidentment, tenen matisos, però el Barça té un estil molt clar, molt definit i ara però és que és molt versàtil, és que et pot entrar per dintre, et centra, et genera joc de moltes maneres, no? Van bé de cap, és que és un complet, llavors saps que et pot passar tot això, intentes tancar-los i sobretot el joc interior perquè és el que més els agrada fer. Fixa't que la primera part gairebé tot el que feien era centrar, no? Perquè nosaltres estàvem bé tancant el joc interior, que era el nostre objectiu, un dels objectius. Per tant,
saps i expliques que pot passar això, que pot passar això i que pot passar això, però també sé què és el que més li agrada a les jugadores del Barça, no? Llavors, intentem frenar en el que són més fortes, en què són fortes en tot, però en què són més fortes, i això és el que hem intentat.